Amb la Lliga acabada, tant a la Nacional Catalana masculina com a la Hockey Lliga femenina, l'Hoquei Bigues ha començat a treballar ja per confeccionar les plantilles per la propera campanya. Una de les novetats més importants la trobem a l'equip femení, que juga a la màxima categoria de l'hoquei espanyol. El fins ara entrenador de l'equip d'Hockey Lliga, Albert Bou, no continuarà la propera temporada. El club li busca substitut en un mercat força mogut, tot i que de moment encara sense trobar el recanvi desitjat. De no trobar-se, el Bigues es planteja la possibilitat de reincorporar a Chiqui Carmona com a entrenador de les noies. Una opció, però, que no es prendrà fins que no es descarti definitivament incorporar un nou entrenador fitxat en un mercat que presenta algunes oportunitats degut als descensos i les renúncies d'alguns equips a la màxima categoria, cas, per exemple, del Girona, que podria no continuar a la Hockey Lliga. La renúncia del club gironí podria també facilitar l'arribada d'algun reforç. De moment, l'única baixa de l'equip és la de la capitana Júlia Coll, que es retira. La gran majoria de l'equip continuarà, però podria arribar algun fitxatge aprofitant la situació d'alguns equips com el Girona, que necessita 25.000 euros per continuar una temporada més a la Hockey Lliga. Una situació diferent és la que es planteja amb el primer equip masculí. El conjunt que dirigeix Bernat Bosch ha perdut enguany la categoria nacional catalana després d'acabar quart per la cua i que el Taradell hagi baixat. El club està a l'espera de saber si la federació reestructura la nacional espanyola per saber on jugarà la propera temporada. Si el Taradell recuperés la plaça i hi hagués una reestructuració, el Bigues jugaria a nacional catalana, mentre que si no hi hagués reestructuració, el club biguetà es planteja demanar una plaça a la nacional espanyola. La solució a tot plegat podria arribar la propera setmana, ja que aquests dies la federació està estudiant la possibilitat d'una remodelació de la categoria nacional. La resposta definitiva, doncs, haurà d'esperar encara uns dies.